Bon dia, és dijous 17 de febrer de 2022. Són 2:15 i aquestes són les primeres informacions del matí. La Galeria Artemísia de les Franqueses del Vallès està d'aniversari. Va obrir les portes l'any 2012, fa aquests 10 anys d'història, i voldrem parlar amb la seva propietària perquè ens faci un balanç d'aquesta època. Celebrarà el 10è aniversari amb una exposició commemorativa, Horitzons, i el treball dels artistes que hi haurà serà de Neus Aller, Guillermo de Ángelis, Joan Escuder, Mia Martí, Adelaida Murillo, Pilar Perdices, Rosa Permanyer i David Ribas. Parlem ja amb Cristina Requena, propietària d'Artemísia. Hola, bon dia, Cristina. Hola, bon dia. Moltes felicitats, Gràcies. Què tal aquests 10 anys? Bé, no? Doncs un mira endarrere i sembla que sigui impossible, que hagi passat una dècada, però molt contenta i orgullosa de la feina feta, sí senyor. I és que justament vau néixer en una època en què la conurbació de Granollers ja s'estava quedant sense galeries d'art. Jo diria que Granollers i la comarca, desafortunadament, han anat a la baixa i estem escassos de propostes expositives i propostes artístiques, sí. I com ho fas tu per poder inaugurar exposició rere exposició i captar aquest públic que sempre ve? Jo crec que l'ingredient essencial és la il·lusió, el fet de que jo gaudeixo molt amb el que faig i que sempre miro de col·laborar amb gent amb la que tinc molt bona entesa, evidentment que destaqui per la seva proposta artística, però amb la que jo em sento molt a gust treballant, i quan tu fas un bon equip i construeixes bé un discurs, la gent té ganes i la gent té interès. El que passa és que quan no hi ha moltes propostes i hi ha molt soroll d'altra mena, doncs desafortunadament costa arribar al públic. Però si tu tens bons ingredients, el plat sempre serà excel·lent i la gent això ho apreciarà, i jo crec que estem en aquest punt. Al llarg d'aquests 10 anys has fet 40 exposicions individuals d'autors vius i 5 col·lectives. Aquest és un balanç que tu consideres positiu i que també t'ho han considerat la gent del teu entorn, no? Sí, la veritat és que jo vaig fer el recompte d'exposicions perquè no portava la llista i el vaig una mica fer ara per fer una mica això, justament un balanç, i em vaig sorprendre del número perquè inevitablement és molta feina executada, moltes col·laboracions, molts amics que he anat fent pel camí i afortunadament molta gent que també ho ha reconegut, i per tant jo estic molt contenta amb aquest número que inevitablement espero que continuï creixent amb el temps. També has fet presentacions de llibres, conferències sobre art, espectacles de petit format. Tot això enriqueix una galeria d'art? Tot això són els ingredients els que et comentava, que hem d'anar afegint per tal que la gent tingui ganes d'apropar-se a la galeria. Hem d'anar creant discursos. Si només ens quedem amb la qüestió estètica o artística, doncs potser arribaríem a menys gent. Però en el moment en què tu dones l'oportunitat, obres la porta a altres diàlegs, la gent es va apropant, i quan entren per un motiu, doncs després reconeixen l'altre, i aquí és quan un pot anar fent créixer el públic i guanyant espectadors i amics de la sala. Jo crec que les galeries no només han de ser un punt d'exposició, sinó que han de ser un punt de trobada per diversos diàlegs en els que puguin transcórrer esperits interessats en el món de l'art i per extensió en el món de la cultura, i aquesta és la nostra idea. I també hi ha una cosa important que és col·laborar, fer xarxa amb altres iniciatives culturals, no? Tu en els últims temps t'has obert a col·laborar amb altres equipaments i amb coses que ja existeixen, no? Sí, vam començar a un nivell més local, més proper, hem fet col·laboracions amb l'Ajuntament de les Franqueses, amb l'Associació de Cinema de Granollers també, amb galeries o propostes expositives a la comarca, i mica en mica vam anar obrint horitzons
i a dia d'avui doncs, fem col·laboracions amb galeries de fora del nostre país. Hem fet contactes amb el Japó, amb el que tenim una col·laboració anual. També hem fet propostes amb galeries dels Estats Units, de Florida, i aquí a Europa doncs, amb Àustria. Són maneres de teixir, de construir, d'arribar a altres públics, i com que per bé o pel mal internet ja està instaurat i això ja no té marxa endarrere, el que necessitàvem era obrir finestres i poder arribar a nous públics i també conèixer nous continguts que ens venen de fora. És a dir, que no només és portar les nostres idees cap enfora, sinó portar les idees de fora cap a la nostra sala i que puguin gaudir doncs, el nostre públic local. És a dir, que fer teixit i construir ponts i col·laborar amb altra gent és imperatiu i, a més, és que enriqueix el projecte i el meu esperit. Vull dir que aquí hi ha una proposta personal que també aposta pel meu aprenentatge i pels meus interessos i aquesta és la feina que estic fent. Molt bé. I ara per celebrar aquest 10è aniversari has preparat aquesta exposició que dèiem, Horitzons. Quan la podrem veure i què hi podrem veure en aquesta exposició? Doncs Horitzons parteix com el punt... La idea inicial és el fet que vam mirar endarrere i a mi em va fer una mica de vertigen, però vaig mirar endavant i encara vaig veure molt camí. I va ser una mica d'aquí on va sortir la idea d'aquests horitzons que no sé si arribaré, perquè en teoria mai arribarem a un horitzó, però sí que és el rumb i la guia que ens fa continuar endavant. Un cop tenia el tema triat, jo sabia que volia fer una festa, que la celebrarem el proper divendres, és a dir, demà, no? Demà, a les 8 de la tarda. I en aquesta festa jo volia que hi haguessin, evidentment, artistes talentosos, però també havien de ser amics meus. Són artistes que s'han anat sumant al llarg d'aquests 10 anys, que alguns d'ells que estan amb mi 10 anys, fins a la Neus Aller, que farà una exposició individual properament. Vull dir que ha sigut una selecció d'artistes amb els que jo treballo molt a gust, que són representatius de la galeria i que també han anat sumant-se al llarg d'aquesta dècada, no? I en aquesta inauguració, que serà demà a les 8 del vespre, no hi faltarà la música i les converses, suposo, oi?, amb la gent que vingui. Això és molt important per Artemisia. Sempre ens hem considerat un punt de trobada, un lloc de compartir, un espai on d'alguna manera podem fer un peron en el nostre dia a dia. Mira, si em permets, hi ha un text molt bonic que vam escriure com a declaració d'intencions que diu alguna així com que Artemisia creiem que en l'aventura del pensament. Creiem que una pintura, un bon vers, un acord ens pot fer millors. Vam perdre el nostre ombre i vam jugar a creure que el millor de la vida encara no va passar. La manera com desafiem el que és ordinari és a través de l'emoció artística. Senzillament venem art i compartim un refugi per a la conversació. Jo crec molt en aquesta definició i aquí hem sumar l'ingredient de la música i estaran la Josi Armand i el David Micó, que sempre m'acompanyen en les cites importants, i compartirem doncs això, un bon cava i una bona conversació, com tu deia. Artemisia és al carrer Sant Pons número 65, a Corró de Vall. Està ben comunicada per carretera, per tren. Això fa que vingui gent de fora? Sí, nosaltres estem al costat de l'estació i això em facilita molt doncs, que gent de Barcelona pugui venir amb comoditat, tot i que, com tu dius, aquí encara tenim espais per aparcar, però el fet que estem ben localitzats a través dels mitjans de transport públic doncs ens facilita molt que pugui venir gent d'arreu. Però bueno, tot i així nosaltres tenim un sistema d'atenció al públic personalitzat, la gent ens demana cita prèvia i això facilita molt doncs, que algú de Sabadell pugui venir, algú del Montseny pugui venir, algú de la zona d'Osona, de Vic pugui venir, perquè simplement és una trucada i quedem al moment que aquesta persona li va bé, el dissabte a la tarda, el diumenge al matí, i un cafè, una conversa i ja està. Això és un luxe, Cristina, per la gent, Home, jo ho faig perquè jo ho disfruto i si la gent ho pot disfrutar amb mi, doncs èxit segur. Molt bé, hi ha alguna cosa més que vulguis dir per als oients de Ràdio Granollers? El que vull agrair-vos a vosaltres l'atenció que heu tingut per fer compartir, no, la notícia d'aquesta celebració
i naturalment tots convidats a veure demà la inauguració, i si no és demà, doncs l'exposició estarà fins al 3 de maig. Ai, no, mira, ara t'ho dic malament. Estarà tot el mes de març fins al dissabte 3 d'abril, i en qualsevol cas, tothom que vulgui venir doncs està convidat. D'acord, moltes gràcies i novament moltes felicitats per aquests 10 anys d'Artemísia. Cristina Requena, que vagi molt bé, bon dia. Gràcies, bon dia, adéu.